solución, la nación y la solución. És un honor, és un privilegi participar d'aquest moviment cada dia més gran on hi ha tanta gent que està donant el millor de si mateixa. Això no és només un problema de la gent que pateix una execució hipotecària o un desnonament. Això és un problema de tots i totes. Estem parlant de drets fonamentals.